Bé, el que és complicat és defensar la democràcia avui, i en aquest sentit jo entenc que avui defensar el que són interessos democràtics a Catalunya és el mateix que defensar el que són interessos democràtics a molts altres aspectes i a molts altres llocs. Per tant, quan tu el que fas és defensar la democràcia és més coherent. El que és difícil, i és comprensible que sigui així, és defensar d'interessos nacionals, perquè hi ha molta reticència al tancament nacional en molts àmbits, no? Per tant, jo sempre he defensat més que els interessos, per dir-ho així, nacionals, el que he defensat sobretot els principis democràtics, i conseqüentment, òbviament, el que fa és defensar el dret de Catalunya que pugui decidir, no? Això és un altre tema. Europa no és un telèfon, no és un actor, no és una persona. A Europa són moltes sensibilitats i llavors depèn amb qui parlis, depèn de quins arguments utilitzis, depèn del moment, depèn del context. Per tant, depèn, jo crec, de molts sectors, no? El que sí que hi ha és una gran diversitat des de l'aversió total, és a dir, no només des de la incomprensió, sinó des de l'hostilitat. Pot ser incomprensió, però que no sigui, per dir-ho així, no pot no haver-hi hostilitat, però a vegades hi ha incomprensió i hostilitat, fins a una, en tot cas, diguem, allò, en fi, expressar molts dubtes i moltes incerteses, però que no necessàriament vol dir hostilitat, vol dir, escolta, ja us ho fareu, és cosa vostra, no? Per tant, des d'aquest punt de vista hi ha diferents postures, i el que jo crec que és important és partir de la base de que en realitat en aquesta mena de processos, com que no hi ha un precedent, com que no hi ha una manera de fer, com que no hi ha per dir-ho així, un pla de ruta establert, com que no hi ha un manual, tot això depèn molt de les circumstàncies, depèn de com es facin les coses, depèn de qui sigui els lideratges, de qui lideri un tema o un altre. Per tant, depèn de tantes circumstàncies que al final depèn molt de com ho fem nosaltres. I depèn de com ho fem nosaltres, trobarem més o menys aliats, diguem, a fora, no? I no només a Europa i al món, No s'acaben de pronunciar perquè en aquests moments no hi ha un tema. No hi ha tema. És a dir, en aquests moments no hi ha una circumstància, hi ha una voluntat demoscòpica de que aquí hi ha una gent que aparentment de moment és majoritària que vol una cosa, però repeteixo, és una demoscòpia, no és una de demoscòpies, d'estudis de demoscòpies n'hi ha centenars arreu d'Europa, i la Unió Europea, com a les institucions europees, no s'han de pronunciar sobre totes. El que passa és que el que no hi ha és una obstrucció, i això per mi és més important. És a dir, en cap moment ningú a Europa, ni a les institucions, ni a les capitals més significades, exceptuant l'estat espanyol, ha dit que no es pugui fer una consulta legal o de qualsevol altra manera que demani a la gent què és el que vol. Ningú. Per tant, això és un pronunciament. Per mi, el fet de no haver dit que estan en contra d'això és una manera de dir, escolta, és cosa vostra, ja us ho fareu, i a partir d'aquí, quan sapiguem de què estem parlant, ja en parlarem. Depèn de qui ho faci, depèn de quan es faci, depèn. És a dir, no és el mateix que surti una associació que digui Catalunya és independent que no que es faci una consulta i que surti un resultat, o que el Parlament de Catalunya digui això, o que ho digui només el president de la Generalitat. És a dir, depèn de què passi, hi haurà una reacció o una altra. Repeteixo, perquè no hi ha un full de ruta, no hi ha un pla. Nosaltres tenim un full de ruta, però Europa no té un pla establert per fer aquestes coses. Per tant, ja veurem què passarà quan passi en funció de com es faci. És a dir, aventurar el que ha de dir Europa, és a dir, jo crec que és un error històric, i l'he patit durant tots aquests anys, creure que Europa és un ens. Europa no és un ens, és una suma de voluntats. Si Escòcia surt que sí, òbviament aquí ja hi ha una manera de fer que marcarà una pauta. Que el cas català és diferent, per descomptat, però el procediment que s'ha seguit en el cas escocès és perfectament aplicable al cas català, òbviament, si hi ha voluntat política. Si és que no, repeteixo una vegada més, l'exemple seguirà sent bo. És a dir, allà ha sortit que no. Però el fet de com s'ha arribat a aquesta... Si surt que no, Però el fet de com s'ha arribat a aquesta situació no és el mateix que un resultat en què se t'imposa el no per obcecació, per obsessió, i jo diria per feblesa i pobresa democràtica del govern de l'Estat. Per tant, és molt diferent. Si surt que no allà, almenys hi ha hagut un debat, hi ha hagut una reflexió, hi ha hagut una... Si surt que no, a més, aventuro que segurament serà un no ajustat, per tant, alguna conseqüència hi haurà d'haver, per tant, hi haurà reaccions des de Westminster, hi haurà reaccions des de la Casa dels Comuns, hi haurà reaccions. No sé quines, però hi haurà reaccions si surt el no.
Molt de temps hi ha hagut una certa percepció de que el problema era Catalunya, de que, ostres, una mica pesats, ara amb els problemes que tenim, ens voleu posar aquest problema sobre la taula i hòstia, ara no toca, ara toca fer una altra cosa, hosti, què més voleu? Aquesta és una mica la percepció que hi havia generalment. Però amb els anys, i sobretot darrerament, hi ha una percepció creixent de molts d'aquests actors, fins i tot els més reticents, que el que ja comencen a assenyalar és a Madrid. I quan dic Madrid dic l'Estat i les estructures d'Estat. O sigui, com pot ser, els hi diuen a ells, que vostès hagin creat aquest problema en tan poc temps? Perquè si un analitza com evolucionen les coses des de la manifestació del 2010 pel tema de l'Estatut, després ja tenim el 2012 la macromanifestació al carrer de l'11 de setembre, el 2013 tenim la via, i aquest any hem tingut la V baixa. Clar, quan un analitza com ha evolucionat tot això i veu que el que està creixent no és el nacionalisme, això és molt important, no és l'etiqueta nacionalista la que creix, és l'etiqueta sobiranista la que creix. El que creix avui no és la gent que és nacionalista, el que creix avui és la gent que diu que vull votar perquè democràticament això necessita una resposta. Hi ha d'haver consulta. Hi ha d'haver consulta. O sigui, l'11 de setembre l'únic que ha fet ha sigut ratificar la voluntat majoritària del poble de Catalunya que hi ha d'haver una consulta democràtica i respectada. Per tant, hi ha d'haver consulta. Jo crec que això ha enfortit els qui defensaven que no hi ha alternativa, o els qui defensàvem, o els qui defensem que no hi ha alternativa, perquè bàsicament el que estem dient, escolteu, 1.800.000 persones al carrer demanen això, a mi em sembla que es mereixen un respecte, i per tant aquí hi ha per dir-ho així, un aval explícit a una demanda que té el seu full de ruta marcat i que té la seva concreció concreta el dia 9 de novembre, i per tant, sense cap mena de dubte, jo crec que la massiva V baixa és el que alimenta i sobretot avala aquesta voluntat. Amb un matís afegit, no hi pot haver ja una altra massiva manifestació. Ja n'hem fet tres que són extraordinàriament exemplars en molts sentits, tant per número com per manera de fer, a escala catalana, espanyola i europea. Ja no hi ha marge. Per tant, ja només queda una cosa que és concretar aquesta demanda amb una resposta ciutadana, democràtica, que són les urnes. Fer hipòtesi sobre això és renunciar al que nosaltres entenem que cal fer. Per tant, jo em nego, i a més ho dic d'una manera molt taxativa, em nego a plantejar cap opció mentre l'opció que està en aquest moment sobre la taula sigui la vàlida. En aquests moments tenim el pla establert, estem a l'expectativa de que surti publicada la llei electoral i la convocatòria de la consulta. A partir d'aquí poden passar diverses coses. Pot no passar res i per tant seguim endavant, o poden passar coses, és a dir, pot haver-hi reaccions. En funció de les reaccions caldrà reaccionar també. Però jo em nego a baixar del cavall simplement perquè hi ha algú que em posa una amenaça. Jo crec que en aquests moments, repeteixo, el full de ruta està clar, hi ha una demanda clara i no contemplo plans B, a no ser que hi hagi, i ja veurem quan siguin, de quina manera són, les circumstàncies que toqui. Hi ha un acord al Parlament de Catalunya de les forces majoritàries que diu que s'ha de fer. Fem-la. Si no es pot fer, veurem per què no es pot fer, i si no es pot fer per determinats motius, analitzarem aquests motius. Però fer-ho abans és simplement renunciar a fer una cosa que tenim l'obligació de fer. No el dret, no, l'obligació de fer. I per tant fer una hipòtesi ara d'unes plebiscitàries és ja automàticament renunciar al nostre full de ruta. Per què hi hem de renunciar? Per por a què diran? Escolta, que ho diguin i reaccionarem a el que diguin, no a el que jo crec que puguin dir, que és molt diferent. Perquè a l'hora de la legitimitat internacional també és molt diferent que tu tinguis sobre la taula una resposta a que no tinguis cap. Perquè el que et diran és, escolta, però vostès no l'han fet la consulta. O és que sabíem que dirien... Però escolta, això et debilita. Això et debilita. De cara en fora és molt més important dir nosaltres hem fet tot el que tocava fer. Ho hem fet bé. Ho hem fet d'aquesta manera i ens ha anat bé o hi ha hagut una resposta. Aquesta és la resposta. De cara en fora és molt diferent. És molt diferent una situació que l'altra. Per tant, parlar ara de plebiscitàries quan encara no hem fet el que toca fer, a mi em sembla que és llançar-se un tret al peu. Jo crec que no toca. Possible ho és. És a dir, entra dins de les possibilitats del que pot passar. Només faltaria, evidentment. Per això estem com estem.
perquè davant tenim per dir-ho així, una reacció com la que aquesta. Això també és una especulació, però fins ara jo he tingut bastant clar que moltes d'aquestes reaccions són missatges que busquen una cosa, atemorir. Per què ens fem enrere? Per què ens arronsem? De què ens hem d'arronsar? De què ens hem de penedir? Per què hem de demanar disculpes? Que hem fet alguna cosa mal feta? No. Si en tot cas algú ha de demanar explicacions i disculpes han de ser ells. Això és una possibilitat, pot passar. Ara això, evidentment, tindrà conseqüències. I tindrà conseqüències aquí com les tindrà a Europa. Si ho fan, reaccionarem en funció del que toqui. Però, efectivament, això s'ha d'entendre com una possible resposta. Pot ser aquesta, pot ser que no facin això i que simplement deixin el tema en mans del Tribunal Constitucional. En fi, poden passar mil coses. Jo això, de moment, l'únic que faig és interpretar-ho dins del discurs de la por, de l'amenaça, del xantatge. Escolta, res d'això ens ha de fer desistir del que és, jo crec, l'exercici democràtic de poder celebrar aquesta consulta. Si quan es convoqui tenim respostes, ja en parlarem. Això, de moment, són opinions personals.